Pronominalitzem. Fixeu-vos com pronominalitzo el pebrot. No tinc cap pebrot. No en tinc cap. Allà hi ha un pebrot. Allà n'hi ha un. Agafo el pebrot. L'agafo. Però no necessito tant pebrot. No en necessito tant. Per tant, tallaré el pebrot. El tallaré. Ara tinc dos pebrots. Ara en tinc dos. Veieu com funciona? Ho veieu? Pronominalitzem. Si dic en voleu, dic voleu cacauets. Si dieu que sí, n'agafareu uns quants o n'agafareu molts. En canvi, si dic els voleu, dic voleu aquests cacauets? Si dieu que sí, els agafareu tots. És molt diferent. Ho veieu? Elemental.